La nostra societat viu temps de pors i d'incerteses. En general, el futur no es percep com una oportunitat pel canvi i la millora. Però l'utopia transhumanista manté una tesi ben diferent. Té una fe cega en la tecnologia i la genètica per guarir malalties i potenciar els nostres sentits i facultats. Afirmen que anem cap a un nou període evolutiu que canviarà la naturalesa humana. Un món on la reproducció serà irrellevant i on els humans, sans i feliços, conviurem amb cyborgs i robots. En una societat així, cada ésser humà podrà mantenir la seva singularitat? En el 10 watts d'aquesta setmana coneixerem Neil Harbison, el primer cyborg reconegut per un govern, el britànic, i Amunt Ribas. Tots dos van parlar sobre Art Cyborg al Soho House Barcelona. Josep Maria Tormos, coordinador d'investigació a l'Institut Goodman, ens explicarà com integren la robòtica en la pràctica clínica. Josep Santaló, catedràtic de Biologia Celular a la Universitat Autònoma de Barcelona, ens parlarà de la recerca de frontera en edició genòmica. Entrevistarem el biòleg Miquel Àngel Serra per entendre l'utopia transhumanista. Completarem el 10 watts amb els comentaris de Xavi Sánchez Pons sobre tres pel·lícules de ciència-ficció i coneixerem un tècnic en pròtesi que treballa a l'empresa Grau Soler. Con un estilo visual que se llama acromatismo, es ver en blanco y negro. Para mí ver en blanco y negro es una calidad porque tiene ciertas ventajas. Puedo ver mejor de noche, puedo ver mejores distancias, puedo reconocer formas más fácilmente. Los camuflajes no se me confunden y también las fotocopias son más baratas en blanco y negro. O sea, hay que bastantes ventajas en ver en escala de gris. El 2003 estava estudiant música experimental i allà em vam encoratjar a fer servir tecnologia a l'art. Però jo estava més interessat en convertir-me en tecnologia i a través de la tecnologia estava interessat en fer-la servir com a sentit. Ni fer servir, ni usar tecnologia, ni portar-la, sinó convertir-me en tecnologia, per tant, de tindre un nou sentit. A mi m'interessava el sentit del color perquè jo vaig néixer veient en escala de grisos, per tant, el color era un tema que m'interessava, però no volia canviar la meva visió perquè per mi veure en blanc i negre té molts avantatges i llavors se'm va acudir crear una antena per tal d'escoltar el so dels colors. Llavors vam crear un xip. Llavors vaig buscar un metge que m'implantés l'antena. Em dic Neil Harbison i sóc un artista cíborg. Aquesta antena té quatre implants. Dos implants són per aguantar l'antena. Un tercer implant és un xip que vibra depenent de la freqüència de llum que entra per l'antena. I un quart implant és connexió a internet per poder rebre colors d'altres persones que em poden enviar colors al cap. O també em permet connectar-me a satèl·lits per poder percebre els colors de l'espai. I això d'aquí davant doncs, és simplement un detector de color. Els colors són freqüències de llum, així podeu diferenciar un vermell i un blau perquè la freqüència de la llum us arriba diferent als ulls. Aquesta mateixa freqüència entra per l'antena i fa vibrar el meu os i unes d'aquestes vibracions es converteixen en so, perquè quan poses vibracions en un os es converteixen en so. Jo li dic un òrgan sensorial, no el porto, està implantat al meu cap, per tant és com qualsevol altra part del meu cos, és part del meu esquelet perquè està ocio-integrat amb el meu crani, per tant sóc oficialment més alt perquè això forma part del meu esquelet.
El 2010 en Nil i jo vam fundar la Fundació Cyborg, bàsicament amb tres objectius. Un era ajudar les persones a convertir-se en cyborgs, l'altre és defensar els drets cyborgs, la llibertat de poder dissenyar-te la teva pròpia percepció del món, i un altre és fomentar l'art cyborg com un moviment artístic i social. Soc la Munt Ribas i soc artista cyborg. Tinc un sensor dins del braç que està connectada a sismògrafs online. Llavors, cada cop que hi ha un terratrèmol, noto una vibració dins el meu braç. Depèn de la intensitat del terratrèmol, la vibració que sento és més forta o menys intensa. O sigui, ara puc estar aquí a Barcelona, però si hi ha un terratrèmol a Califòrnia, notaré una vibració al meu braç, o si n'hi ha una a Japó, també. Per mi és com tenir un altre batec del cor, no? Estava estudiant coreografia i per mi el moviment era la meva base, el meu dia a dia, és el que més m'interessa, i volia percebre el moviment d'una manera més profunda. I vaig trobar que era fascinant estar connectada en aquest moviment tan gran que és tan natural al cos d'un ballarí. Jo veig a la creació d'aquest nou sentit com la meva obra d'art. O sigui, crec que això és art cyborg. O sigui, l'obra d'art d'un artista cyborg és la creació d'un nou sentit amb la barreja d'un organisme i cibernètica. La neurorehabilitació és un procés mèdic normalment complex. Cal que intentem és recuperar la funcionalitat del sistema nerviós després d'una lesió. Soc Josep Maria Tormos, soc el coordinador d'investigació de l'Institut Goodman i ara en aquests moments estem a l'àrea de rehabilitació funcional. Quan es produeix una lesió en el sistema nerviós, ja siga a nivell de la medul·la o ja sigui en el cervell, en l'encèfal, el que passa és que s'altera aquesta capacitat funcional. I és llavors quan, bueno, doncs notem els dèficits que poden aparèixer després d'un ictus, després d'un traumatisme o després d'una lesió medular, com us comentava, no? Que són les patologies, diguéssim, més que nosaltres tractem de manera més freqüent. En els darrers anys, amb tot el desenvolupament tecnològic, tant de la robòtica com de l'electrònica, com de les tecnologies de la informació i la comunicació, hem tingut accés a dos fenòmens, jo crec, singulars des del punt de vista en la història. D'un és la possibilitat de fer tractaments més intensius, de fer tractaments durant més temps i també de poder donar resposta a un major nombre de persones cada vegada. L'altre, i l'altre efecte, és que mitjançant la instrumentació dels processos de rehabilitació, la incorporació, per exemple, de sistemes robòtics, som capaços de monitoritzar millor el procés i entendre què és el que està passant i quins són els tipus d'entrenament que ens ajuden a recuperar funcionalitat, en quins són els tipus de trastorn o quins són les característiques de la lesió on la recuperació es produeix més i a on es produeix menys. Jo crec que la robòtica és quelcom que està integrat a la pràctica clínica. L'estimulació cerebral no invasiva és una tècnica que cada cop està més i millor integrada i en sabem més sobre l'estratègia de fer-la o d'optimitzar la seva aportació. I el repte dels propers anys és
ser capaços de connectar l'activitat cerebral amb els sistemes robòtics. Connectar l'activitat cerebral amb sistemes robòtics suposaria un gran salt per molts malalts. Dani Valero és un exemple de superació personal. Fa 10 anys li van amputar un genoll i va decidir formar-se com a tècnic protèsic. Supongo que todo empieza con un accidente de tráfico que tengo en moto con 22 años y bueno, a raíz de eso, por una situación forzosa, me veo empezando a meterme en el mundillo de la protésica como usuario, claro, y en más adelante empiezo a ver una posibilidad como profesional, ¿no? Entonces, entiendo que quizá podría ser interesante como usuario trabajar en esto. Por otro lado, es una manera de ver algo que ha sido negativo en mi vida como algo positivo, o sea, ver la parte positiva y sacar una lectura constructiva. Amb 75 anys ha evolucionat molt l'ortopèdia. Fa 75 anys els genolls eren de fusta i només el que feien era flexionar i posar-se en extensió. Fins que actualment us diria que l'ortopèdia és tecnologia, és la NASA, per dir-ho d'alguna manera. Treballem amb materials que són titani, fibres de carbó i sobretot components electrònics, val? Amb microprocessadors. ¿Qué tal, Xavier? Hola, buenos días, Dani, ¿qué tal? Bien, mira, siéntate. Vale, hoy vamos a probar el pie Flex Run, ¿vale? Que es un pie, bueno, como ves, de fibra de carbono. Supongo que ya habrás visto un pie parecido. Y nada, es un pie para actividades deportivas, como atletismo, ¿vale? Vale. Entonces, lo que vamos a hacer es adaptarlo a tu encaje y vamos a ver qué tal vas. Ahora, Xavier, cuando quieras, ponte de pie, ¿vale? La prueba es a ver qué sensaciones tienes. Yo creo que uno, cuando decide seguir viviendo, de nada sirve si no lo vas a vivir con toda intensidad, ¿no? O sea, yo en un momento dado de mi vida pensé en dejar de vivir después de que me pasara esta tragedia, ¿no? Que era una tragedia para mí, desde luego. Y me planteé muchas cosas, pero también quise ser consecuente con mi decisión, tanto si quería seguir viviendo o no. Y debido a que, obviamente, decidí seguir viviendo, pues decidí que tendría que ser con todas sus consecuencias. La tecnologia i nous materials han revolucionat l'ortopèdia. Miquel Àngel Serra és doctor en Biologia i gestor de recerca a la Universitat Pompeu Fabra. És coautor amb Albert Cortina dels llibres Humanos o Posthumanos i Singulares. Em dic Miquel Àngel Serra, sóc doctor en Biologia per la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment treballo a la Universitat Pompeu Fabra en el Laboratori de Neurofarmacologia del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut. Què entenem per transhumanisme? Una ideologia, un moviment, que aspira a transformar radicalment la condició humana. I ells ho fan això mitjançant la utilització de tecnologies emergents, de noves tecnologies. I per què? Perquè les apliquen o les volen aplicar per al millorament de l'espècie humana. Ells afirmen, així ho diu, per exemple, Nick Bostrom, que és un dels seus representants insignes, que hi ha una obligació moral de que millorem l'espècie humana i que eliminem aquells aspectes que són indesitjats de la condició humana, com podrien ser el dolor, el patiment, la malaltia i fins i tot la condició mortal.
Quin és el seu origen? Fins i tot Plató, a la República, ja parlava del deure moral dels governants de millorar els seus ciutadans. Però no ens anirem tan lluny, a la Grècia clàssica. Ens quedarem al segle XX, perquè als anys 50, Julian Huxley, que era biòleg i que era germà del famós Aldous Huxley, autor d'Un món feliç, que és una distòpia també, doncs va estar a l'inici de la formació de la primera organització transhumanista. I, de fet, ell, en un llibre publicat el 1957, que es diu New Bottles for New Wines, nous ampolles per nous vins, doncs va acunyar el terme transhumanisme. Sota quins pilars i amb quins objectius neix el transhumanisme? Parlen de tres pilars, que són la superintel·ligència, la superlongevitat i el superbenestar. Aleshores, per aconseguir això, nosaltres hem d'utilitzar totes les tecnologies al nostre abast. El que passa és que moltes d'aquestes qualitats són difícils de quantificar fins al punt de poder emprar una tecnologia d'una forma eficient i controlada per assolir el seu objectiu. Ells, de fet, diuen que tot això es fa perquè l'ésser humà sigui més feliç. O sigui, ells correlacionen el grau de felicitat amb el grau de millora introduït per la tecnologia. Això ens apropa a el que alguns anomenen ara el paradigma tecnocràtic, o sigui, el poder omnímode que té la tecnologia en les nostres vides. El transhumanisme confia en la manipulació genètica. Són realistes les seves expectatives? Modificar el nostre ADN, el nostre àcid nucleic, on està la informació que ens configura com a espècie, el modificar el genoma. Tallem les dues cadenes i podem substituir un gen, podem modificar un gen, el podem anul·lar, i d'aquesta manera podem recuperar una funció que no existia o afegir-ne una de nova. Ells diuen, home, doncs jo vull que puguem tenir un fill que sigui molt intel·ligent o que no sigui depressiu, etc. El problema és que sabem en biologia que moltes d'aquestes característiques no rauen en un gen només, sinó que en molts gens. I no únicament en molts gens, sinó en la interacció d'aquests gens amb l'ambient. I això provoca el que se'n diuen modificacions que estan per sobre del genoma, epigenètiques. Jo no m'ho acabo de creure, almenys no de la manera en què estan dient els transhumanistes. Ara, sí que és veritat que aquestes tècniques aporten molt. Per què aporten molt? Perquè poden realment curar d'una forma radical, o podrien curar d'una forma radical, moltes malalties que ara són més difícils. Quins són els principals reptes ètics i socials que planteja? Si nosaltres estem modificant o estem introduint modificacions que es poden transmetre a la descendència, que no s'acaben en un individu, nosaltres no sabem el que pot passar d'aquí unes quantes generacions o moltes generacions. Això és un risc. I després pensem en una altra cosa. Ells donen per descomptat que hi ha aquest deure moral de millorar. És a dir, si tu estàs per sota dels estàndards, t'has de posar amb els estàndards o fins i tot per sobre. Si tu ets, diguem-ne, normal segons els estàndards, llavors podries millorar. Potser no és el deure, però si no perds el tren, no? Però pensem que hi ha molts col·lectius de persones amb discapacitat que estan bé com estan, no volen millorar. I s'ha de respectar, jo crec que sí que s'ha de respectar. No ens poden obligar a acceptar uns nivells de qualitat del genoma i, si no tens aquests nivells de qualitat, llavors et quedes endarrerit. Tenim l'obligació moral de millorar l'espècie humana, com defensa el moviment transhumanista? El cinema de ciència-ficció ha fet servir sovint la metàfora meitat home, meitat màquina. Xavi Sánchez Pons ens valora Robocop, Districte 9 i la sèrie Fringe. Aquí estem veient una de les escenes més conegudes de Robocop, que és una pel·li important dins del transhumanisme, perquè és una de les primeres on el protagonista és meitat humà, meitat màquina. De fet, és un policia moribund que el ressusciten millorant-lo amb tecnologia punta perquè sigui el millor policia que ha existit mai a la ciutat de Detroit. De fet, aquest policia a poc a poc anirà recobrant la seva consciència d'humà i acabarà funcionant més com un humà
que com un robot, i això que té un munt de tecnologia punta que al final pues, no li treu aquests records de persona humana. Wait for my command. Make sure you fucking shoot to kill. District 9 és un exemple bastant curiós del transhumanisme perquè barreja també els alienígenes. De fet, la tecnologia alienígena. El protagonista és l'encarregat de vigilar aquests alienígenes que han arribat a la Terra i estan vivint a un gueto i acabarà, després de que se li cau a sobre una espècie de fluid estrany, convertint-se en un extraterrestre que, atenció, té el poder utilitzar la tecnologia dels extraterrestres. Pues ara estem veient una escena de les més conegudes de Fringe, que és una de les millors sèries de ciència-ficció dels últims anys, que ja s'ha acabat, tenia 5 temporades, i és important perquè dos dels seus protagonistes són dos mad doctors, que es diuen en anglès, científics bojos, que fan tota classe d'experiments transhumanistes per aconseguir que la percepció humana, la percepció mental, sigui encara més gran d'una persona normal. Fan aparells tecnològics de tot tipus i ara estem veient ara mateix un d'ells, que és un tanc, on una persona es fica dintre i així pot connectar amb el passat, amb altres dimensions. És una sèrie molt interessant que gairebé cada capítol apareix un experiment transhumanista. La imaginació del cinema sovint anticipa mons possibles. Els avenços en l'edició genòmica obren moltes expectatives terapèutiques, però també molts riscos i incerteses, com argumenta Josep Santaló. Soc Josep Santaló, catedràtic de Biologia Cel·lular de la Universitat Autònoma de Barcelona. També soc membre del Comitè d'Ètica Experimental i Humana de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona. L'edició genòmica són tot un conjunt de modificacions genètiques que es poden fer en els organismes i, òbviament, també en l'ésser humà i que, bàsicament, tenen dues grans finalitats. D'una banda, té una finalitat terapèutica, o pot tenir una finalitat terapèutica, és a dir, curar malalties d'origen genètic, i, d'altra banda, pot també tenir un interès per modificar genèticament els éssers humans, en aquest cas, i per conferir-los capacitats o característiques que en aquests moments l'espècie humana no té, per exemple, no? O bé incrementar les capacitats que ja tenim d'una forma extraordinària. Fonamentalment, el que es fa és modificar genèticament els limfòcits T, que són unes cèl·lules del sistema immunitari, bàsicament en casos de leucèmia, en què el funcionament d'aquests limfòcits T no funciona adequadament, i, per altra banda, també per modificar-los genèticament per teràpies, immunoteràpies oncològiques, és a dir, que el sistema immunitari de l'individu ataqui a les cèl·lules del càncer i, per tant, redueixi els tumors i elimini fins i tot el càncer en els casos en els que les quimioteràpies i les tècniques actuals no funcionen adequadament. A banda d'això, s'ha utilitzat també com a prova de concepte per a modificar els embrions humans i, en aquest sentit, a la Xina s'ha utilitzat per modificar els embrions per fer-los immunes als atacs del VIH. A Anglaterra s'ha demanat l'autorització i s'ha iniciat els treballs per modificar genèticament embrions humans, aquest cop també normals, però en els gens que estan involucrats en el desenvolupament embrionari. Evidentment, el problema d'aquest tipus d'orientació el que fa és que, sobretot si està aplicada a línia germinal i a embrions, el que fa és obrir la porta a la generació d'uns
éssers humans modificats en contraposició amb els éssers humans no modificats. No? I això pot, en el futur, cosa que encara no sabem, però pot generar l'aparició d'una espècie humana diferent que, en lloc d'aparèixer d'una forma espontània, el que està és dissenyada per la pròpia espècie humana. Crec que llavors hi ha dos reptes, fonamentalment. Un és millorar les estratègies de recuperació, però un altre és intentar tenir serveis més sans. És a dir, millorar la xarxa de connexions que té el nostre cervell, optimitzar la nostra xarxa de connectivitat. Jo crec que això ens porta a aquest objectiu també del concepte de transhumanisme, no? És a dir, aplicar les tecnologies no sols a recuperar-nos dels problemes, no sols a donar resposta als accidents, sinó també a millorar la nostra condició com a éssers humans. Els riscos que això planteja són enormes, no? I sobretot perquè estan envoltats d'una gran quantitat d'incerteses. I davant d'aquestes incerteses, l'única cosa que podem fer és fer una reflexió conjunta i que la societat decideixi si vol anar avançant en aquestes etapes, o si pel contrari es planteja de dir bé, hem arribat a un punt en el qual hem de mantenir l'espècie humana tal com la coneixem avui dia, no estem disposats a generar una espècie humana que sigui totalment diferent, i per tant aquestes tecnologies han de tenir un acotament, han d'estar vetades, i per tant no s'ha de desenvolupar més enllà de la utilització terapèutica o només amb adults, és a dir, posar uns límits en aquestes tecnologies. No hem de tenir por a ser menys humans. Ser humans és algo només temporal. No hem sigut humans tota la vida. Abans érem una espècie que vivia dins l'oceà, després vam sortir, vam ser espècies que vivíem en els arbres. Ara som humans, però això és temporal. Ens estem convertint en una nova espècie, ens estem unint, no només psicològicament, sinó físicament amb la tecnologia, i això és una cosa que hem d'acceptar. Som transespècies des de bon principi i ara ens estem convertint en una nova espècie que serà una unió entre tecnologia i orgànic. La utopia transhumanista somia amb una espècie humana diferent, posthumana, que planti cara a l'envelliment, que acabi amb la infelicitat i que assoleixi més intel·ligència. Els seus aliats són la nanotecnologia, les neurociències, la robòtica, la biotecnologia i les tecnologies de la societat de la informació. Estem preparats? Ho volem? El nostre futur és ser cyborgs? A qui beneficiaria una societat posthumana? Passi el que passi, en els propers anys haurem de prendre decisions sobre què vol dir ser humà.